Museu de Ceràmica a la Rajoleta, del fang a la rajola, treball previ a l'aula. Educació primària, cicle mitjà. On anirem? A Esplugues de Llobregat. Esplugues és una ciutat. Forma part de la comarca del Baix Llobregat i està situada al costat de Barcelona. És una ciutat ceramista. En el passat tenia una gran tradició ceramista. Les terres de la zona són molt bones per fer fang. El fang és un material natural que serveix per fer ceràmica. Què visitarem? Els museus d'Esplugues de Llobregat. Com la ciutat té aquest lligam amb la ceràmica, es van fer dos museus que formen un conjunt molt important a Catalunya, el Museu Can Tintorer i el Museu de Ceràmica La Rajoleta. On farem l'activitat? Al Museu de Ceràmica La Rajoleta. La Rajoleta és com coneixia la gent d'Esplugues a la fàbrica de ceràmica Pujol i Baucis. Avui en dia és un museu que explica la seva història. Què descobrirem? El procés de fer ceràmica. La ceràmica és l'art de fer objectes i eines a partir del fang cuit. Forma part de la nostra vida des de fa milers d'anys i és una de les tecnologies més antigues que es conserven. El museu explica com es feia la ceràmica fa 150 anys. Un tipus de ceràmica especial, la ceràmica arquitectònica. Vol dir que eren peces que es col·locaven a diferents parts dels edificis. Per exemple, escates per teulades, caps decoratius per les fonts, botons per les parets, rajoles per façanes, florons decoratius o balaustres per balcons. Però ens centrarem en les rajoles. La rajola és una peça de ceràmica que forma part de la nostra vida quotidiana. La trobem sobretot aplicada en els terres, les parets, les escales, les finestres o els balcons. I en llocs com els lavabos i les cuines, per la seva funció higiènica, són fàcils de netejar. Quina activitat farem al museu? Del fang a la rajola. Farem una visita a la fàbrica Pujol i Baucis, jugarem i treballarem en equip. I entre tots i totes veureu com es feien les rajoles i pintarem una nosaltres mateixos. Us esperem!